I Diego El Cigala ha escalfat motors pel concert de demà al Teatre Principal de Palma. Un dels grans cantadors de flamenc actual ha cantat a la presó de Palma per un públic entregat. Per a molts és la primera vegada que viuen en directe un concert d'un dels grans cantadors de flamenc. El públic i l'auditori també són nous per a ell. I Diego El Cigala no deixa escapar l'ocasió per enviar-los un missatge. Que de aquí se sale, que pa'lante, que fortaleza y que... Un públic entregat aplaudeix tots els seus moviments i la seva genialitat. Més de 300 persones, entre presos, funcionaris, polítics, jutges i fiscals, han omplert l'auditori de la presó de Palma. Yo creo que es una oportunidad para los presos que puedan ver a este hombre aquí y nada, disfrutarlo y estar un ratito aquí a ver un poquito de flamenco. Por lo menos nos quitamos un poco de pensar, ¿sabe usted? De estar en esta vida, pensar un poquito, luchar en esta vida. Yo soy muy fan de él y es el único cantante de hoy en día que es el más que hay. Aquí la redescoberta en el flamenc. Lo que fa en el Cigala, tant amb el Bebo Valdés, que és extraordinari, aquesta fusió de jazz, i ara en Sotango, pues, és molt interessant. Demà, Diego El Cigala actuarà al Teatre Principal, on tornarà a repassar els seus èxits i presentarà el seu darrer treball, Cigala i Tango. La cita és a les 9 del vespre.